Gràcies, diputat. Té la paraula el diputat Alonso en representació del grup parlamentari de Ciutadans, com vulgui. Gràcies, president. Només per anunciar la nostra abstenció en aquest punt també. Gràcies. Ara aprofito per demanar disculpes als grups parlamentaris de Junts i d'Esquerra Republicana perquè he ficat la marxa automàtica i els hauria d'haver donat la paraula després de la defensa de la proposta de resolució perquè vostès tenen esmenes. M'he donat compte a mitges, però he preferit ja mantenir l'ordre aquest i els demano disculpes perquè és el que passa quan fiques l'automàtica. A partir d'aquí té la paraula el diputat Albó en representació del grup parlamentari de Junts, com vulgui. Li demanem disculpes nosaltres a vostè perquè tampoc hem estat al cas per demanar una qüestió d'ordre, que potser és el que ens corresponia. En qualsevol cas, doncs segur que tots ho hem fet de bona fe. Bé, dir que, i també, ja com que estem parlant de bona fe, doncs dir que reconeixem la bona fe de la proposta i també espero que se'n reconegui la bona fe de les transaccions. Crec que és així, crec que ha quedat quelcom bé, partint d'una bona proposta, doncs quelcom millorat. Bé, potser recordar que tot plegat ve de lluny, però no tan lluny, quan es comença a treballar sobre qüestions de violència de gènere és a finals dels 90 i només han passat 22 anys. Hi ha hagut una corrua de reformes legislatives amb una de fonamental que és el 2004, allà on segurament ja s'establia l'assistència lletrada per les víctimes, però no ha estat ben bé fins fa poc i que d'alguna manera s'ha establert obligatòriament o, per entendre'ns, sistematitzant-ho com Déu mana, per entendre'ns, se m'entengui l'expressió. I bé, i el que s'ha de dir en referència a un parell d'esmenes que es fan arribar a la transacció que hem arribat, bé, primer, potser quan es diu que no hi ha víctimes de primera i de segona, no podem deixar de recordar sempre que sí que hi ha grups socials determinats que són víctimes i en canvi d'altres no ho són com a grup social pròpiament. I això ho hem d'anar repetint, jo crec, perquè si no, amb aquesta intenció de voler confondre i posar a boira, es vol fer oblidar això, que aquí estem protegint un grup social que evidentment sí que és víctima i de primera. I en un altre ordre, allò, punts que s'han fet o esmenes que s'han fet a la proposta transaccionada que portem aquí, bé, la CUP deia que hi ha aquesta por que fem telemàtica el que seria una primera assistència i això no és així. Jo crec que això hi ha dues coses que hem de fer notar amb el poc temps que en queda, és que potser pateix tot plegat d'una visió molt urbanocèntrica i la meva companya que tinc a l'esquerra que treballa al partit judicial, me corregeixi, de Tremp, m'explicava que si un vol anar en vehicle particular des d'Esterri de Neu, que hi ha dos abogats, perquè és clar, cobrir abogats d'ofici en aquest partit judicial no és tan fàcil. Per tant, els companys d'Esterri de Neu, quan van a Pont de Suert, triguen 1 hora i mitja en vehicle particular. Si van amb transport públic, triguen 3 hores. Per tant, aquí els consells dels col·legis d'advocats és perquè hi ha una realitat, i acabo, president, molt polièdrica, molt diferent a cada territori, i amb aquestes mesures l'únic que es vol fer és donar més eines, perquè partint de la base que, i acabo ara sí, el principi és l'assistència personal, també totes les altres eines que tenim al nostre abast serveixin a aquest fi. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.